Estic desquiciat, germà. Germà, benvingut a un vídeo on... No sé, bro. Vinc a compartir el meu desquici mental perquè actuo amb motivació. Gravo un vídeo per motivació. Gravo un puto vídeo per motivació i ja estic fart. Ja estic puto fart, tio. Puta perfecció dels ous. I mira que soc molt poc perfeccionista, tio. Soc molt poc perfeccionista, però li veig... Ja no és la perfecció, sinó a la motivació. Li ficaré el mindset que li he posat a la puta perfecció. Perquè, com veus, la perfecció me l'estic fumant com un cabron, bro. Me l'estic fumant com un cabron, loco. A la puta perfecció. I ara faré el mateix amb la puta motivació. Li ficaré, bro, disciplina, es diu. No ho sé encara, però és que no soc gens, bueno, sí que ho soc de planificat. Saps per què et dic que soc planificat? Perquè m'ho vull creure. Perquè m'ho vull puto creure, bro, que soc planificat. Però saps què seré més que planificat? Però m'estic motivant mira, no m'estic motivant, bro, estic pujant la meva vibra, però d'una, És automàtic, bro. És automàtic, és mental, ¿vale? És puto mental, ¿vale? La puta vibra és puto mental, germà. Pues... diguéssim, li vaig a fer la planificació una altra puta fumada. Per no dir una altra cosa. Mira, també comença per F, ¿vale? També comença per F. A la puta planificació, loco. Li posaré, com estic fent ara, fins que no quedi... Mira, per la puta perfecció, sí, jo soc perfeccionista, però a calibre gordo, ¿vale? Perquè... Per això estic aquí pintant. Passa que ho he estat evaint, loco. Ho he estat evaint aquesta puta merda, la feina, el treball, una propietat, bro. L'altre dia pensava, que m'havia de gravar més jo currant, loco. Cago en la puta. M'havia de gravar més aquí currant, perquè em fa, bro, està super feliç, tio. Una propietat familiar, onda que no. Però passa que si tingués encara molta més mentalitat, pues estaria fent coses que estaria fent, bro, ventes diàries en fred al carrer, que estic a punt de fer-ho. O sigui, estic a punt de fer-ho. O sigui, que estigui jo aquí fent bricolatge està... És pels pèls, saps? Perquè em fa sentir, bro, que malament si no està bé les coses. Per això la puta perfecció. Ara, potser si fos... Me la pela, Me la pela, no m'arrepenteixo d'estar aquí i et podria dir, bro, sí, sigues més intel·ligent, fes ingressos i mana algú a fer això. Però prefereixo fer callo mental aquí, bro, sentir-me realitzat, no et mentiré. I això li agrada al cap, sentir-se a la zona de seguretat aquí, fent una labor. Però estic a res, estic a fa, bro, i o ser més agressiu amb els vídeos, per això he entrat aquí, perquè dic, me cago en la puta, bro, per què putes ho fas per motivació, dugu? Quasi tots els vídeos que hi ha enrere, són, bro, perquè m'he sentit inspirat i realment ha sortit de mi.
Però és que encara que no surti de mi, ho forçaré. He de forçar, bro, a que surti de mi. Perquè jo ho faig per algo, ¿vale? Perquè tinc fe, bro. L'acció és puta fe, loco. Pues serà el que tindrà més puta fe, ¿vale? Serà el que tindrà més punyetera fe. Soc. I per això, bro, no em cansaré. Fins que no deixi aquesta propietat, bro, decent. I tampoc perfecta, però sí que aniré millorant. Però, per exemple, he preferit accionar avui, començar-ho a pintar encara que la superfície no estigui plenament anivellada. Però la clau és fer-ho accionant i deixant-ho el millor possible. Però clar, a mi em passa que la perfecció em detén. Quan la perfecció em va detindre, dic, fes-ho ara. Tomar pel cul. Fes-ho ara. I així és com m'estic sentint millor, però pròximament he d'obrir la càmera. Perquè la planificació me la resbale, me la bufe, més educadament, més català, me la bufe la planificació, perquè jo ja sé el que he de fer. Ja sé el que he de fer, encara que no estigui bé, però aquí deixo un vídeo més, on marca la pujada de freqüència de més vídeos, encara que siguin jo treballant, compartint algun pensament. Avui no estic amb música, a vegades m'he quedat aquí en trap, però al trap l'eliminaré el màxim possible i l'intercanvio per classes d'anglès. I guys, a seguir el recorregut, a seguir deixant-ho bé i a seguir fent el que he vaig sempre, deixar algo bé, centrar-te en unes altres coses i no anar al callo de la ferida, no anar al puto callo, loco, no anar al puto callo, vinga aquí el callo, deixo això bé, millor del que està, no perfecte, però millor del que està. Vamos, joder, vamos.